finals de desembre de l'any passat, Joaquim Vidal, impulsor de la Fundació Balbi, va organitzar un sopar molt especial al celler de Can Roca. Un sopar pla. Entre els assistents hi havia el conseller Nadal, la catedràtica de llatí Maria Àngela Vilallonga i el crític d'Ara o del Camps, entre d'altres personalitats. L'àpat, que va voler ser un homenatge a Josep Pla, un amant declarat de la cuina i la gastronomia, va acabar d'una manera molt especial. L'escultor Joan Creus va solidificar plats, gots i coberts i fins i tot alguna petita resta de menjar que algú es va deixar. Creus va néixer a Banyoles l'any 1965, però ja fa molt temps que viu i treballa a Toler, un idíl·lic poblet prop de Bolonya. Aquesta és la seva desena Senae. Aquests sopars vitrificats de Creus s'han exposat arreu del món, Israel, Canadà, França... La tècnica que fa servir per tal de conservar l'essència dels objectes que formen la taula es basa en la utilització de pols de vidre. Tot allò que hi ha al damunt queda cobert amb vidre i el resultat és una sensació entre real i real. Una cosa semblant a una espiga coberta de gel o els fòssils que va deixar l'erupció del Vesuvi. Aquest sopar pla però és diferent de la resta de Senae. Com sempre un fa un aprèn en el seu lloc d'orígens, després un se'n va, es passeja pel món i hi ha un dia que has de tornar. I aquell dia és una mica sempre complicat. Jo vaig tornar i he tornat amb una obra, sobretot. He tornat a casa amb una obra. Jo actualment no vic aquí, vic a Itàlia, però em va semblar que representar un sopar dels orígens era la millor manera de tornar a la meva terra, que és, en aquest cas, vull dir, Banyoles, o inclús en els orígens reals de la meva família o Vall del Llémena. Aquesta no és la primera col·laboració entre Creus i el fotògraf Jordi Mas. Des de 2004, Mas ha estat l'encarregat de fotografiar els peculiars sopars de Joan Creus, que ell s'encarrega de solidificar. Ha utilitzat una tècnica específica per tal de recollir l'essència d'aquests objectes en imatges. He fet servir un paper amb una textura molt especial per mirar de confondre visualment a la gent, imitant la textura del vidre, i jo crec que s'ha aconseguit perquè molta gent no veu que hi hagi fotografia. La intenció era aquesta, no? Era donar una mica de contrapunt, una mica de sorpresa. En quant al nivell de feina és molt similar, no? Inclús la forma de treballar-ho i tal, jo crec que és similar. Simplement que, evidentment, el client sóc jo, són els meus sentiments i el que jo penso respecte a el que s'ha de fer, no? L'elecció del celler de Can Roca no va ser en cap cas casual. Si per un costat Creus és originari de Rocacorba, per l'altre el restaurant és al principi de la Vall de Llémena. Els pares de l'artista i dels cuiners es coneixen de fa molts anys. Per tant, a banda de l'objectiu artístic, el sopar va tenir un caire de retrobament entre diferents generacions. El menú de l'àpat va ser dissenyat pensant en el record a Josep Pla, entrants de la terra, escudella de bacallà, corballa a la brasa, el peix preferit de l'escriptor de Llofriu i civet de llebre, vi de Borgonya i recuit de l'Empordà. Pla hauria assistit de bon grat a un sopar com aquest. El resultat del sopar és, per tant, un diàleg vitrificat entre les disciplines del cuiner i l'artista. Tot plegat capturat per la càmera de Jordi Mas. Les restes d'aquell dia es conserven immortalitzades a la seu de la Fundació Balbi.